pràcticament estàs programant a sis mesos vista. O sigui, nosaltres en aquests moments podríem dir que ja estem tancant la programació de setembre a desembre d'enguany. No, no ens consta programar perquè el teatre és nostre, el vestuari també és de l'entitat i nosaltres doncs, ho adaptem a les nostres necessitats. Amb obres de teatre potser un parell a l'any. De, de fet, ara ens estem, estem posats amb l'estanya pareja i és la que estem portant el, a, a tots els pobles d'arreu. Hi ha molta gent que necessita espai, necessita trepitjar escenari, i tenia molta demanda i hem canviat una mica el sistema de programació. Això que vol dir? Que normalment abans es programava només caps de setmana, doncs ara també hem hagut d'obrir una miqueta més el ventall i mm, ho, ho programar també doncs, entre setmana. Una mica el que ens dol tant en l'altra entitat com a nosaltres, que ens tinguin semi-olvidats amb aquest, amb aquest punt, quan realment estem fent un esforç molt considerable per portar coses, jo diria, potser no al nivell del que podria ser un ava teatre o Fortuny, però sí, no massa eh, per sota del que pot ser una interpretació o una realització d'una obra. És bo, relació entre les entitats, per tal de que no s'ha solapessin moltes de les activitats que es fan els caps de setmana, doncs, per dir d'alguna manera. En aquest cas, doncs, el Departament de Cultura de l'Ajuntament doncs, potser sí que ens podria donar una miqueta doncs, de, de cop de mà, no? de dir, escolteu, mira, que tal dia doncs, el Fortuny o el Bertrina hi ha això, mireu a veure si podeu combinar-ho no? perquè no tregui públic d'una sala a l'altra. No? Però és difícil, és difícil. Si portem 700 anys, per què no 700 anys més? en aquest sentit. Ara, nosaltres estem lluitant per poder continuar tindre aquest futur i intentem solucionar els problemes que al seu moment vam tindre i que encara avui tenim econòmics, però els anem més o menys trampejant. Incrementarem tot el que és l'activitat perquè estem, estem immersos ja en el centenari, estem en tota la preparació dels 100 anys de l'entitat de tota manera, no perdem de vista l'activitat normal, tradicional, que, que fem sempre. Mm, estem molt bé. No ens falta de res. Tenim programació estable tots, tots els caps de setmana, a mesos vista. Sí, sí que sortim.